Moltes gràcies, bon dia a tothom. A mi em toca una mica, em van demanar que fes una mica la presentació d'aquest seminari de la jornada d'avui i per tant vull agrair aquest honor, entre altres coses perquè segurament de tots els que esteu aquí sóc el que en sé menys, perquè no és el meu tema personal, professional i acadèmic la gestió dels sistemes donats o tot això que té a veure justament amb el tema que avui tocarem, tan important. Per tant, em permetreu que faci una presentació i em perdonareu que si en algun moment donat dic alguna cosa que no sigui exactament el que haig de dir, doncs m'excuseu. Però a mi m'ha agradat molt el que m'hagin proposat fer aquesta presentació, entre altres coses perquè, fent un símil una mica amb el que fem des de l'Associació Europa Som Tots, que és treballar per la integració europea, pel procés d'integració europea i per explicar a la ciutadania tot allò que comporta de drets i deures, de coses positives i a vegades no tan positives, aquest procés d'integració europea, de compartir un espai comú, doncs veig que realment, mirant una miqueta i preparant-me una mica les paraules d'avui, veig que també una mica es pot fer un símil bastant adient, entre altres coses perquè la Unió Europea va néixer, entre altres coses, amb una voluntat de generar espais de reflexió i d'intercanvi de coneixements que anessin més enllà per trencar aquestes fronteres que ens han portat d'una Europa de 6, quan va néixer el procés de construcció europea, a l'actual Unió Europea 27, una Unió Europea més diversa, més complexa, on compartir un espai comú. I tot això, mirant una mica després el que avui parlareu tots vosaltres i que jo molt atentament avui escoltaré, m'hi permès el luxe d'agafar tot el dia perquè realment crec que és un tema interessant i que jo vull aprendre, i estic segur que amb la gent i els ponents que avui tindrem tots aprendrem, jo el que més, doncs crec que és molt interessant. Entre altres coses perquè els ecosistemes dunars també tenen una forta significació a nivell europeu. Entre altres coses, jo m'he permès, fent els deures, buscar 4 punts que m'han semblat interessants de destacar en aquesta presentació i que segurament després es desenvoluparan amb les ponències que durant tota la jornada d'avui tindrem el plaer d'escoltar i estic segur que també de compartir, de participar. En primer lloc perquè ho és molt important en aquest espai que en diem regió mediterrània, ara que és tan de moda parlar de la Unió per la Mediterrània des de la Unió Europea, entre altres coses perquè són hàbitats situats al litoral, un litoral que, sabem, a la Mediterrània ha patit històricament una forta pressió humana, però també a la vegada un litoral on hi havia els ports, on circulaven mercaderies, però no solament mercaderies, on també han circulat idees, on també s'han fet intercanvis culturals, també una mica aquesta base d'aquesta història, aquests valors que compartim, el que anomenem avui la Unió Europea, aquest projecte de la Unió Europea. Per altra banda, també han anat configurant aquest espai de la Mediterrània, uns ecosistemes donats que també són singulars, fràgils, però alhora capaços d'adaptar-se a les fortes oscil·lacions del nivell del mar. Per tant, també una mica com aquest procés, aquesta història d'Europa, moments complicats, fràgils, singulars, però amb aquesta capacitat que tenim els europeus d'anar-nos adaptant en els reptes i a vegades en els problemes i buscant solucions. Per tant, una mica aquests ecosistemes, per lo que jo he llegit, són així, són fràgils, però a la vegada aquesta capacitat que tenen d'anar-se adaptant cada vegada que tenen alguna agressió, sigui humana o no sigui humana. Avui en dia també amb l'agressió dels últims anys de tota aquesta urbanització i la pressió també, diguem, la pressió del totxo. Tot això també ha suposat que aquests ecosistemes han tingut que lluitar també per anar-se adaptant i anar superant, com ha fet també el procés de construcció europea, els moments, diguem-ne, difícils. Aquestes dunes han pogut acompanyar una línia litoral que mai ha estat estable. De fet, són vulnerables enfront a la freqüència humana desadreçada i, com deia jo, també als processos d'urbanització, però tot i així han subsistit. A més, també tenim una altra qüestió que també en parlem molt a Europa, però també en parlem molt no a Europa, sinó els que ens dediquem i creiem al medi ambient i que hem de preservar-lo, doncs tot això que en parlem del canvi climàtic. Quan parlem de canvi climàtic també parlem que aquest canvi climàtic està d'alguna manera atacant el litoral europeu i per tant també veiem com els ecosistemes dunars són vulnerables a tot això i què hem de fer davant d'aquest tema. Per tant, jo crec que les dunes són una important defensa natural contra la penetració del mar als grans temporals marins, per exemple, i tot això ens ha de fer pensar. Per últim, també ressenyar que per mi les dunes, com he pogut fer els deures aquests dies, una mica també veure, igual que els grans penya-segats marins,
són paisatges que, a més, per mi, jo crec que ens donen una gran riquesa visual a les nostres costes. Jo crec que també, des del nostre entorn, és un motiu més per cuidar-los, entendre'ls, preservar-los i treballar-hi, no? En aquest sentit, els paisatges dunars són ecosistemes amb una forta personalitat pròpia i també entenc, i això possiblement després vosaltres em direu si és veritat el que dic, amb un dinamisme molt intens. De fet, i aquí ara a la benvinguda institucional el senyor Torra ho deia, a l'àrea metropolitana de Barcelona hi té molta cura, no? Entre altres coses perquè ho gestiona dins el que són els espais més públics i per tant en aquest sentit té una cura del que són aquests ecosistemes dunars a l'àrea metropolitana, és a dir, a l'entorn i a l'espai pel qual ells gestionen, no? Per últim, crec que les dunes poden ser una finestra per aprendre a recuperar altres ecosistemes. De fet, és una evidència el que avui tenim aquest seminari, aquesta jornada, o també en podem dir aquest workshop, on reunim aquí professionals en consta de l'ecologia, de l'enginyeria de costes, enginyers forestals, enginyers agrícoles, biòlegs, ambientòlegs, geòlegs, arquitectes paisatgístics, etc., inclús tècnics de diversos punts del litoral europeu que compartim avui aquí aquest workshop per intentar fer una cosa evident, intercanviar idees, transmetre coneixement, jo crec que també és una base molt important, idear estratègies de gestió i això que se'n diu avui en dia fer networking, especialment per crear un marc de relació europeu amb el European Union Network que està promovent en Paul Roney i per donar sentit a aquest esperit europeista que va motivar, entre altres coses, el naixement d'una entitat, que és la que represento jo, que és l'Associació Europa Som Tots, fa més de 25 anys. Per últim, i com és obvi en les presentacions, els agraïments. Agraïment a l'organitzador, en aquest sentit SGM, per convidar-me en aquesta presentació de la jornada, especialment en el José Lascurain, com a impulsor que ha anat burxant, hem de fer-ho, i ens ha convençut a tots els que estem avui aquí que aquest era un tema important. Prova que tenia raó és que la sala està plena. Agrair a l'àrea metropolitana de Barcelona, en el nom del senyor Ramon Torra, un cop més per la seva participació, entre altres coses, i no solament en aquest tema, jo els conec per altres qüestions, perquè també és una institució que creu en Europa, per tant, a mi em consta i ho puc dir avui aquí, sobretot també per facilitar, avui allò que en diem facilitadors, els facilitadors són tan importants com els executors, ells ens han facilitat el que avui puguem estar aquí en aquesta magnífica sala i ha donat totes les facilitats perquè puguem tirar endavant aquesta jornada. També la col·laboració de l'Ajuntament de Gavà, que aquesta tarda anirem a veure, farem una visita, allò que se'n diu també in situ, física, per veure-ho, i també en el Centre Mediterrani EUC per la seva col·laboració. Com no, acabar amb dos agraïments obvis a tots els ponents, sense ells avui en dia no podríem estar aquí, però també amb tots vostès, amb la seva presència, que fan que d'entrada ja, i estic segur que després amb les ponències ho confirmarà, la jornada ja és tot un èxit per la seva presència. Moltes gràcies, jo penso que poder, José, hauríem d'entrar ja amb la primera taula.